Comprensió oral. Cicle mitjà. Text 2. El misteri de la biblioteca. L'Eric i la Carla sempre havien estat grans amics i els encantava llegir llibres junts a la biblioteca del seu barri. Un dia, mentre estaven buscant un llibre de misteri, van trobar una nota amagada entre les pàgines d'un exemplar molt vell. La nota deia: "I si vols descobrir un gran secret, vés al prestatge més alt de la secció d'història i busca el llibre amb la portada blava." Els dos amics es van mirar amb emoció. Van anar ràpidament cap a la secció d'història i van buscar el llibre. Després d'uns minuts, la Carla el va trobar i, quan el va obrir, van veure que hi havia una altra nota dins. Aquesta vegada, el missatge deia: "I baixa 5 passos i mira sota la tercera lleixa." Amb molta curiositat, l'Eric i la Carla van seguir les instruccions. Quan van mirar sota la tercera lleixa, van trobar una capsa petita de fusta. Dins hi havia una clau antiga i una altra nota que deia: "I aquesta clau obre un tresor. Però només qui tingui molta imaginació el podrà trobar." Els nens es van quedar pensant. Potser el tresor no era un cofre ple de monedes d'or, sinó alguna cosa molt més valuosa, les històries que podien descobrir llegint llibres. Somrient, van decidir continuar buscant més llibres per llegir junts i van comprendre que la biblioteca amagava els millors tresors. Aventures dins de les seves pàgines. Moltes gràcies. Fins aviat.